els apartats que us he dit abans quan ell fa una introspecció de si mateix, que no surt d'ell mateix, encara no ha arribat als límits de l'habitació, sinó que està pensant en ell mateix, potser també amb el nom de Narcís s'ha fet com una reflexió del Narcís mitològic. O sigui, parla sobre això, sobre el pas del temps, ell es mira com si s'estigués mirant al mirall i també és un tema molt recurrent, la bellesa, el pas del temps. Perquè una altra de les coses que ara em ve a la memòria és que amb tot això de la brutícia, de la massificació, a més hi hem d'afegir, ell diu en el punt d'això, que per viure s'ha de treballar. O sigui que som tan desgraciats que a més de tot el que ens ve a sobre, encara a més hem de treballar i a més hi ha el pas del temps i la nostra decadència física. O sigui que de part d'un món que no ens mereixem, que ell diu que no se'l mereix perquè no és una persona dolenta, no ha fet mal a ningú, a més ha de treballar per viure i a més, encara que no vulgui, el pas del temps va passant i cada vegada doncs, es troba més vell i que també se'n va cap a aquesta tenebra que tot ho engolirà.